Amb les coses de menjar no s'hi juga. Avui els carrers de Barcelona s'han omplert de la dignitat dels milers de treballadors i treballadores. Em diuen des de l'equip d'organització, més de 5.000 persones, que hem omplert la Via Laietana avui. Avui Barcelona és més digna que ahir, i de quina manera!